Com esteu? Arriba un canvi de temps que ens portarà la tardor de sobte aquest cap de setmana. Ens estem mirant primer mapes de moviment de masses d'aire. Fixeu-vos com entra aquesta massa d'aire fred de cara a aquest inici del cap de setmana. I és també important que ens mirem els mapes de la setmana vinent perquè s'obre com un passadís en el qual aniran entrant diferents masses d'aire més fred de cara als pròxims 7-10 dies que venen. I per tant això vol dir que no només serà el cap de setmana, tot i que serà sobretot el cap de setmana quan farà més fred, que tindrem aquest ambient de tardor, sinó que la setmana vinent probablement amb poques excepcions anirem tenint temperatures com a mínim normals per l'època. No serà un estiu tan allargat com el que hem anat tenint en altres èpoques en què ben bé fins a mitjans d'octubre ha fet força calor. Pel que fa a la diferència de temperatures mínimes entre avui i els dies vinents, fixeu-vos en aquest ton blavós que domina clarament els mapes, sobretot del cap de setmana, baixada dels termòmetres d'entre 5 i 10 graus, que per tant ens obligarà a canviar de roba sens dubte durant el cap de setmana. Insistim que la setmana vinent no farà tant de fred, però sí que quedarem un grau o dos per sota ben bé de les temperatures que hem anat tenint aquests últims dies. Mirem-nos hi ha precipitacions perquè aquest divendres hi ha d'haver sobretot nevades al Pirineu, però també alguns ruixats que esperem en sectors de les comarques del nord-est que podrien ser localment destacables, especialment en sectors de l'Empordà, la Selva, el Gironès. Pot haver-hi al migdia i a la tarda alguna tempesta que pugui ser localment forta. Si ens mirem, de fet, els mapes de risc de tempesta, veureu com a la majoria de comarques és molt baix, però en canvi en aquest sector de l'Empordà, la Selva, el Gironès, en aquest racó del nord-est podria haver-hi alguna tempesta fins i tot acompanyada de calamar-se de cara aquest divendres. A part d'això, hem de destacar també d'aquestes precipitacions, sobretot la cota de neu, perquè serà baixa. Esperem una nevada important al Pirineu per ser encara el mes de setembre, una nevada que pot deixar més de 20, més de 30 centímetres per sobre dels 2.000 metres al vessant nord de la serralada i amb una cota de neu que arribarà a baixar per sota dels 1.500 de cara a divendres a la tarda i dissabte al matí. Fins i tot al vessant nord del Pirineu, a la Vall d'Aran, nord del Pallars, Principat d'Andorra, dissabte al matí podria arribar a nevar fins als 1.100-1.200 metres. Per tant, nevada que en general serà a cotes mitjanes i altes, però que pot arribar fins als fons de les valls puntualment en alguns sectors del vessant nord del Pirineu. I un altre ingredient d'aquest canvi de temps serà el fort vent, que l'esperem molt destacable aquest divendres, sobretot en comarques prelitorals del sud de Catalunya, també en sectors del Penedès, fins i tot al Baix Llobregat, al voltant de Barcelona, Ponent, Altiplà Central. En tots aquests sectors pot haver-hi algunes ratxes fortes de vent aquest divendres, de 70, 80 fins a 90 km per hora. I, de fet, durant el cap de setmana, tot i que anirà perdent força, no acabarà de desaparèixer, ni molt menys. Encara dissabte pot haver-hi ratxes fortes, sobretot al sud del país. També als cims del Pirineu i en sectors de l'Alt Empordà hi haurà cops de vent importants aquest cap de setmana. I més enllà d'això, de cara als dies vinents pel que fa a l'estat del cel al cap de setmana, esperem un temps bastant tranquil dissabte. Amb predomini del sol, quedaran algunes nevades encara al vessant nord del Pirineu, però en general les clarianes predominaran molt més que no pas els núvols. De cara a diumenge, el que esperem és un temps una mica més inestable, més insegur, sobretot de cara a la tarda, amb possibilitat de alguns ruixats i tempestes a la Catalunya central, comarques prelitorals també. En sectors al voltant de Barcelona diumenge a última hora podria haver-hi algun ruixat que sigui localment intens. I de fet, si ens mirem la setmana vinent, la probabilitat que plogui en algun moment del dia de cara a les pròximes jornades, fixeu-vos com a partir de dimecres, sobretot de cara a dijous, divendres, dissabte, la inestabilitat torna a augmentar. Segurament haurem de parlar de la setmana vinent d'un temps bastant variable amb ruixats i tempestes que aniran apareixent, sobretot a partir de dimecres. Ho anirem seguint, acabem aquí com sempre amb un parell de les fotografies que ens envieu.